Benvinguts, benvingudes a una sessió més del seminari, ja les últimes del curs. Em fa molta il·lusió avui presentar la Carla Joan Costa, perquè bàsicament jo vaig fer el grau a la UPF, llavors tinc molt bon record d'ells i em fa molta il·lusió que estiguin aquí al seminari avui. La Carme Bach doncs, és professora agregada al Serra Húnter, al Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge de la UPF, i també és investigadora del grup de recerca en aprenentatge i ensenyament de llengües, o GRAEL. I el Joan Costa doncs, també és professor del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge de la UPF i investigador del grup de recerca IULATERM, Lèxic i Tecnologia. I com sabeu, com heu vist el programa, doncs avui ens parlaran de WhatsApp, de la seva recerca conjunta que han publicat sota el títol, no? Les converses de WhatsApp, un nou gènere entre l'oral i l'escrit. I com ens comentava el Joan, doncs crec que també veurem alguna coseta més, així que en tenim moltes ganes ja. Com sempre us demanem, si voleu participar al final, sabeu que podeu utilitzar el xat i si no, si ho podeu per veu, alceu la mà i us donarem pas. Així que gràcies a tots per ser aquí i moltes gràcies, Carme i Joan, per acceptar la nostra invitació. I sense més dilació, us dono pas quan vulgueu. Gràcies. Molt bé. Doncs moltes gràcies. En primer lloc, ara vaig a compartir un segon que comparteixo això. I ara què ha passat? S'ha tancat? No sé què ha passat. Un segon. Ara sí, la tenim aquí. D'acord. Es veu bé, no? Sí, tot, sí? Tot bé. Gràcies, Roser. En primer lloc, volíem agrair al curs que ens hagi convidat a fer aquesta presentació. Estem molt contents de fer-ho. I la primera cosa que us volia dir és que aquest seminari és complementari al que va plantejar la darrera sessió del seminari del curs, que Nacho Sorolla, sobre l'anàlisi quantitativa. Ell va presentar l'anàlisi quantitativa de text aplicada a les xarxes socials, a la nostra, amb una eina estadística, que és RStudio, per l'anàlisi de dades, que és molt interessant. I aquesta anàlisi és una anàlisi més qualitativa que hem fet nosaltres, sense eines estadístiques, d'acord? Llavors, us explico com funcionarà. Primer, us explicaré el marc de la recerca en què s'han fet els treballs que us presento jo. Treballs previs relacionats, és un treball que vaig fer jo, també relacionat amb WhatsApp. Després us presentarem l'article de la revista Signos, pel qual ens ha... Carme, digue'm. Carme, digues. Em sembla que no passen les diapositives. Estem veient la primera. D'acord, doncs no pot ser això. Aviam. Ja torna a passar el que li va passar l'altre dia a l'Anna amb allò. Aviam. Sí, sí, ja està, ja està. Ara sí. Ara sí, eh? El que passa és que no es veu tan bé, però bueno. Ho farem així. Sí? Llavors, us presentarem la recerca que vam fer per la revista Signos, que és la que ens vau convidar perquè vinguéssim a presentar, més o menys, la que va provocar això. I després el Joan us presentarà altres treballs en curs que està realitzant en aquest tema. El marc de la recerca en què s'ha produït aquesta investigació és el projecte de recerca ICUDEL, que ja està acabat, sobre identitats i cultures digitals en l'educació lingüística. Nosaltres el que volíem fer, concretament, era veure com els estudiants de primer curs dels graus relacionats amb lingüística, traducció concretament i llengües aplicades, utilitzaven el WhatsApp i com s'identificaven ells en relació a aquesta aplicació. I hem fet diversos estudis. Per al corpus d'anàlisi d'aquests treballs que us presentaré jo, hem tingut un corpus de converses de WhatsApp en català de parelles joves entre 18 i 22 anys, una de les quals, com a mínim, era estudiant, ara ja no ho són, ja han acabat, era estudiant del grau en traducció i interpretació de la Facultat de Traducció i Ciències del Llenguatge. Per tant, tots són de la mateixa comunitat de parla, la generació 2.0, i vam obtenir un total de 68 converses, aproximadament, una mica més, mig milió de paraules. D'acord? D'aquestes converses, ara us explicaré una mica com les vam agafar. Vam estudiar, vam fer uns formularis previs i només vam agafar converses de les persones que es declaraven
o catalanoparlants o bilingües, no? Els que es declaraven directament castellanoparlants, perquè nosaltres volíem estudiar l'ús de WhatsApp en catalanoparlants o en català, dels xats escrits en català. Llavors els vam demanar que ens enviessin, en aquests que complien les característiques, si ens podien enviar les seves converses de WhatsApp anteriors al moment de parlar-ne, anteriors al moment de saber que les volíem estudiar. No els van dir quins trets volíem afegir. També els van fer una mica de dades sociolingüístiques, preguntant-nos d'on venien i tal, però després en aquests treballs que hem fet fins ara no ho hem utilitzat. I ells, Vela i Cantamuto, moltes vegades diuen que aquests són unes investigadores, diuen que normalment els usuaris doncs, tenen les dades són molt seves i que potser no ens les donaran, però és que nosaltres penseu que ens van donar, després ho vam anonimitzar tot, ens van donar fins i tot comptes corrents, DNIs, telèfons d'amics, tot allà en les converses que ens enviaven en TXT, van exportar i ens van enviar TXT. Es van perdre en aquest procés i després per passar-ho al destí, segurament ara no es perdrien, però el corpus el van començar a recollir l'any 2016, es van perdre les emoticones, no les tenim, d'acord? I les converses de veu tampoc les tenem. Teníem en aquell moment, és veritat que l'aplicació WhatsApp, veieu que està, no m'he deixat de dir una cosa, veieu que WhatsApp està escrit així, el Tercat ens va dir que ho podíem fer, ho té normalitzat així, quan no és l'aplicació, quan és el gènere del que parlem, d'acord? Doncs, el que us estava dient. Doncs, ens van passar això. En aquell moment, el 2016, no hi havia encara tantes converses de veu orals com ara es fan que gravem missatges de veu en el WhatsApp. Igualment, ja seria un altre gènere. El primer treball que us presento és un treball que vaig publicar el 2018 sobre la variació lingüística ortogràfica en aquests gèneres que són el gènere de WhatsApp. Llavors, el que volia veure en aquell treball era descriure la variació ortogràfica d'aquest grup de joves per assenyalar casos, i això és una de les coses més importants, en què la variació sincrònica respecte a la norma estàndard del català podia ser un indicador de canvi lingüístic. Us ho presentaré molt per sobre, però crec que és un treball interessant que valia la pena i més en aquest marc del seminari del curs presentar-lo. El que vaig fer és analitzar quines normes, en quins xats es trencava la norma ortogràfica. De fet, no es trencava sempre. Tinc un grup en què sempre es trenca la norma, un altre grup en què a vegades se segueix la norma i es combinen diferents elements i altres que segueixen molt la norma. I el que vam veure és com aquesta norma es trencava o per omissió, és a dir, es perdia algun element o per inclusió d'algun dels altres. El que sí que està vist és que aquests elements que produeixen el canvi lingüístic normalment són unitats pragmàtiques. Ara avanço i us ho presento. De fet, el que us presento només, perquè si no, no tindríem temps de fer tot el que voldríem, és els casos en què l'omissió de l'espai pot ser un indicador de gramaticalització. De fet, en el nostre estudi, trobàvem casos en què hi havia omissió de diversos elements. Omissió, per exemple, d'accentuació, omissió de l'apostrofació, omissió de l'espai separador entre paraules, de la llengua escrita, com és aquest cas. A vegades amb efectes, repercussions sobre el canvi lingüístic i a vegades no. D'acord? Omissió de majúscules, etc. Omissió per escurçament, omissió dels signes de puntuació. I després inclusió d'altres coses que donarà més peu a parlar-ne quan comentem el següent article. I el que ens vam adonar és que quan es produeix aquest inici de gramaticalització d'algunes unitats és perquè s'està produint possiblement un procés de variació cognitiva i que es dona sobretot en partícules pragmàtiques i discursives, com és el cas que tenim aquí, si us fixeu. Tots podrien ser, en aquests casos que he marcat més en negreta, podrien ser considerats més o menys marcadors discursius en un sentit molt ampli. D'acord? I en aquests casos veiem que succeeix un canvi lingüístic i cal veure si es traslladarà a ser un canvi lingüístic en el futur.
El primer que tenim és aquest cas que diu, esclar que t'hi vull. Fixeu-vos com està escrit, ja ho veieu. Però aquest esclar que apareix tot junt és una interjecció i és una variant ortogràfica de la forma estandarditzada esclar. Però, de fet, ja la GIEC del 2016 ja indica que es pronuncia en alguns dialectes tot aglutinat, esclar. I, a més, també hem observat que aquesta mateixa variant a la premsa escrita comença ja a estar escrita d'aquesta manera o, com a mínim, sense accent i amb l'espai, d'acord? Després, l'altre que hem vist és o sigui, o sigui, per mi va ser superfàcil perquè, clar, em vaig conformar amb l'agència aquesta i ja està. Aquest o sigui que apareix junt és més difícil de veure com es classi que el tenim molt, molt... Jo crec que d'aquí a poc es classi s'escriurà ja així a tot arreu, potser, però aquest o sigui... Pons Borderia ja indica que hi ha una variant, la variant espanyola OCEA, que ja ha detectat pronúncia també aglutinada en una classe social bastant adinerada, de l'OCEA, no? Per dir-ho d'alguna manera. Després hem trobat també, per exemple, l'ESCA, que a vegades apareix amb K, a vegades apareix separat, a vegades per la U, a vegades per la E, diferents coses, però aquest marcador modal que expressa una justificació o un aclariment, com a mode d'indicador de cortesia de les interaccions, ha perdut, de fet, i totes aquestes unitats, el que succeeix és que han perdut els seus trets sintàctics originals i l'usuari ja no les percep ni tan sols com a un verb, és clar, o sigui, tampoc no percep que sigui una forma del subjuntiu, i a l'ESCA es presenta així ja moltes vegades. Això no és una cosa nova, sinó que Cuenca i Marín, l'any 2012, ja van indicar aquest fenomen. El que sí que és nou és estudiar-lo en WhatsApp, perquè elles no havien estudiat això. Aquí tenim aquest exemple, és que amb el que porto no sé molt bé. Us he marcat aquest no sé, que jo no l'he estudiat, però sí que Montserrat González ha fet alguns estudis en què ha vist que moltes vegades en catalanoparlants la O, el pronom, no ho sé, ja es perd i queda no sé, com si fos també una mena d'unitat pragmàtica. I l'última que hem detectat bastant en el nostre corpus és aquest en sèrio, que veieu que és una unitat en sèrio en què es presenta tot junt, amb allargament vocàlic de la O, en sèrio, seria una mica intentar amb l'interrogant i que sí, és una forma castellana però que està en el WhatsApp de la llengua catalana tota l'estona. Ja sabeu que en el WhatsApp i també en el lèxic juvenil es produeixen moltes interferències i elements d'altres llengües. Anem bé, de moment? Sí? Se'm segueix, Segueixo. Molt bé. Gràcies, Roser. El segon treball que us presentaré jo és el que ens va publicar la revista Signos, que porta el mateix, és aquest, les conversacions de WhatsApp, un nou gènere entre l'oral i escrito, i aquest l'hem fet entre el Joan Costa i jo mateixa, d'acord? L'objectiu d'aquest treball, diferent de l'anterior, era descriure un corpus de WhatsApp des del punt de vista del discurs col·loquial, perquè ens vam adonar molt aviat que realment hi havia molts trets que s'assemblaven al discurs col·loquial. I llavors volíem estudiar una mica com es definia el gènere segons l'escripció, el medi oral i escrit. I replantejar si era necessari o no, després de fer l'estudi, la proposta de Gregory Carroll, que reprendré al final, per donar cabuda a aquests nous gèneres discursius. Com diu Blanco, cada vegada que sorgeix un nou gènere, colonitza els gèneres existents i es va resituant en el panorama dels gèneres, d'acord? I el WhatsApp no és una excepció d'això. Ja havíem vist alguns estudis previs, com per exemple Baron, Cantamuto, Cassany, Herrin o López Quero, que apuntaven una ruptura en els WhatsApps en relació amb el text escrit. Després, alguns altres estudis apunten, el de Lluís, per exemple, que és un dels investigadors que més es preocupa pel discurs digital, parla d'un continu entre text oral i escrit. Nosaltres ens sentim més còmodes, tant en el meu treball com en aquest, amb la definició que em fan Alcàntara i Pla,
que ens diuen directament que és un gènere discursiu amb característiques discursives pròpies i que s'ha de definir, que s'ha de presentar d'una altra manera. És curiós, vaig reprendre el que deia Peyrató a l'any 90 sobre el text falsament oral i en relació a aquesta dicotomia entre oral i escrit. Clar, l'any 90 no existia el WhatsApp, eh? El Lluís no, diguéssim que no ho sabia que existiria, no? En què deia que el text és falsament oral, que el text falsament oral és més compacte i més cohesiu. En canvi, la parla espontània és més vacil·lant i menys sistemàtica. Però nosaltres ens hem trobat que el text de WhatsApp, ara ho anirem veient exemples, és espontani, és vacil·lant. Potser no tant com la conversa exacta, no ho podem dir, no ho podem valorar, però déu-n'hi-do, eh? I molt poc sistemàtic. La GEC, l'any 2016, ja diu que hi ha algunes formes de comunicació escrita espontània que presenten característiques semblants als registres col·loquials. I nosaltres, doncs, el que vam voler fer era veure quant de semblants eren. Per tant, van constituir el corpus al maig del 2016, van fer l'anàlisi d'aquest corpus amb l'ESTI, que és un programa que suposo que coneixeu, que permet extreure dades qualitatives i quantitatives i marcar un mateix fenomen en diferents etiquetes i després creuar i veure què succeeix. I ho van fer, en principi, hi ha dades que han emergit, categories que han emergit de l'anàlisi, però d'altres van fer un... No hi ha cap anàlisi que sigui naïf, eh? que no vingui marcada amb unes idees predeterminades. Seria una mica pensar que això és possible, no és real. Llavors ho vam fer a partir de les característiques proposades per l'anàlisi del discurs col·loquial, bàsicament dels treballs d'en Lluís Peyrató, però també dels treballs del grup Valesco i d'Antonio Briz, que forma part del grup Valesco. I, a part de les categories proposades, que ara les anirem a veure, n'hi ha altres que van emergir en l'anàlisi, el que us deia. No les havíem pensat, però van sortir. Per exemple, la intensificació per repetició de grafies, com si estiguessin cridant, ja n'hem vist una, els signes de puntuació o l'ús de majúscules. I ara ja passem a l'estudi, a les dades, perquè pugueu veure què hem trobat. Vam agafar els trets que apuntava en Lluís Peyrató, del que era una conversa col·loquial, i tenim el lèxic col·loquial. Mots grollers i eufemismes en diversos graus d'intensificació, els que vulgueu. Aquí falta aquí falta una N, intensificació, d'acord? Els que vulgueu. Hòstia, joder, aquest joder així tot en majúscules, allargat, ja no el podíem allargar més, gairebé. Proformes i comodins lingüístics. Fotre, també hi surt molt cardar. Tenim una sèrie d'usuaris que són d'Osona, una sèrie d'informants o participants que són d'aquella zona i cardar surt molt, que cardes. Tota l'estona estan cardant coses. Ús d'interjeccions, ja veieu? Interjeccions i també així allargades, aquest ala! I mots del lèxic juvenil, com per exemple aquest ha-ha, et flipes, eh? D'acord? Ja ho veieu com es van combinant. Ara no vol passar, perquè m'he quedat aquí. D'acord. Morfologia col·loquial, també. Simplificació de formes analògiques. Prous fotos, per exemple. Escurçaments. Fixeu-vos tranquil, que estiguis tranquil o tranquil·la, en quantes formes surt. Tranqui, tranqui, tranquis, amb la K o l'Insta, que ara ja tothom parla de l'Insta, ningú diu l'Instagram. Sobretot els joves. Estratègies i rutines conversacionals. I això és molt interessant per nosaltres perquè és el que l'acosta més a la conversa col·loquial. Vam deixar de banda les salutacions i els comiats perquè en el gènere textual WhatsApp moltes vegades ni tan sols ens saludem o ens acomiadem. Sobretot hem vist que acomiadar-se no ens acomiadem perquè pensem d'aquí una estona tornaré a dir, ningú diu adéu gairebé. Salutacions, a vegades sí que hi ha un bon dia o com estàs, però com que els nostres usuaris tampoc ens van donar converses senceres, sinó els trossos que ells volien de les converses, tampoc ho vam decidir que això no ho analitzàvem. Altres rutines que sí que tenim, per exemple, expressió del compromís. Et prometo, d'acord? Per exemple, moltes altres, eh? Et prometo, de veritat, ho faré... Expressió del refús o acceptació. Tenim val amb tots el d'acord. D'acord no n'hi ha, gairebé. Algun n'hi ha. Però val, vale, amb totes les seves formes val. Ok, guai, perfs,
de perfecte, esclar, clar. Expressió de disculpes. I aquí aquest exemple és bonic perquè es barregen diferents llengües, el català i l'anglès. Ai, ho sento, sorry. Un altre, aquest, sorry, estic dinant i no ho havia vist. O aquest és que, veieu que aquest és diferent, aquest ha perdut la U i apareix separat. Home, és que si dura 2 hores... Expressió de confiança i seguretat. El tranqui, en aquest cas, quan l'analitzàvem, analitzàvem el fragment sencer i era això, no passa res. Expressió de felicitats i agraïments. I expressió d'intents de modificar la conducta del receptor, enteníem, com aquest, va, vine, d'acord? També teníem elements intensificadors i ja n'heu vist molts i, per tant, aquí no em repeteixo, signes de puntuació allargats, l'admiració, modificadors nominals i adjectivals, com aquest, m'ha sortit un super, però super, super cucaratxa. Repetició de mots, com ja hem vist, o ús de majúscules, que ja hem vist amb aquell joder, per exemple. Després tenim vocatius, reguladors fàtico-apel·latius, que són molt presents a la conversa oral. Vocatius, reina, carinyo, amor, baby, tia, xurrina. Tenim una diversitat increïble amb diferents formes de grafies. I després interrogacions que busquen que l'altre confirmi. T'havia de tocar el cap de setmana, Però, o donar-li valor al que ha dit l'altre. Però si ho posa el vídeo, no? I ois, no n'apareixen en aquest tipus de converses gairebé. Per tant, el que vam veure és que realment hi ha molta proximitat entre el gènere que nosaltres descrivíem i la conversa col·loquial. I vam veure que era possible parlar del contínuum entre l'oralitat i l'escriptura i replantejar, en certa manera, la proposta de Gregory Carroll del 78. En aquell moment, evidentment, aquests gèneres digitals no existien. M'he deixat de dir-vos que algunes de les coses que hem vist es produeixen també als gèneres d'Instagram. Ara tinc un estudiant que està fent un treball de fi de màster i en què estudia el gènere Instagram i està fent servir el nostre plantejament i els de Brice i el grup Valesco per veure si s'aproxima també a la conversa col·loquial. Com que també són joves, està trobant que hi ha molts trets que són semblants. Aquesta és la proposta de Gregory Carroll de l'any 78 i diguéssim que potser el nostre, en aquesta proposta inicial, que no està modificada, vindria aquí, no? És un text escrit per ser dit com si no fos escrit. Però, clar, això també seria, en aquesta casella, execució oral d'un escrit, hi hauria una lectura en un telenotícies o fins i tot una obra de teatre. I nosaltres veiem que els nostres whatsapps d'aquest gènere s'acosta més aquí, a la conversa. D'acord? I a la conversa espontània no podem dir oral, evidentment, perquè és escrita. Llavors, el que hem fet en aquest article, i així ho hem sostingut, és refer aquest quadre, afegir un nou element en aquest quadre, que és escrit, però concebut com si fos una conversa. Una conversa espontània, oral ja no, seria escrita. D'acord? En el corpus que nosaltres hem recollit. Llavors, limitacions d'aquest estudi i que poden donar peu a continuar-ne d'altres. Només vam treballar amb una franja etària, la franja dels joves de 18 a 22 anys, amb joves que fan estudis relacionats amb la llengua, amb la qual cosa suposem que si no hi haguessin, de fet, ells vam fer entrevistes semidirigides, semiestructurades i alguns deien, a mi m'és igual modificar la norma, però altres deien, no, jo intento no fer-ho, intento no modificar la norma. Doncs és una altra història, a veure com serien joves no relacionats amb la llengua i després no vam recollir les emoticones. Llavors, ara ha sortit, i us volia aprofitar el seminari per explicar-ho, aquest llibre de Cristina Veladelfa i Lucía Cantamuto, que són unes estudioses de tot el que és la conversa
de tots els gèneres digitals. Ara la Cristina Vella també ha tret un llibre sobre les converses per correu electrònic, d'acord? I han tret aquest llibre sobre els emojis en la interacció digital escrita, que jo crec que vindria a aportar el que potser falta en el nostre estudi. Acaba de sortir ara fa molt poc. Doncs jo fins aquí la meva part i ara el Joan Costa, li passo la paraula, deixo de compartir la pantalla i us explicarà el que està fent ell per continuar aquest treball amb un altre marc teòric diferent, d'acord? I jo ja no hi he treballat més en això. Moltes gràcies. Bé, agafo jo directament la paraula. Sí? Sí, sí, endavant. Presentaré el meu propi document, el meu propi PowerPoint. Aleshores... Es veu? El veieu? Ara sí. Bé, aleshores, la Carme potser us ha aixecat unes expectatives que són massa optimistes. Jo no és que estigui treballant amb això, però sí que començaré explicant, si em permeteu, una petita faula o un petit conte, i perquè em sembla que anirà molt bé per entendre perquè jo ara estic presentant aquest apèndix, aquesta torna, aquest 2x1 que no estava prevista en principi quan vam acordar el seminari. Llavors, hi havia una vegada dos investigadors de la Universitat Pompeu Fabra que es dedicaven a estudiar el WhatsApp i van enviar un article a la revista Signos de Xile, de manera que posaven el seu treball que s'havia elaborat dins del que era el model canònic de la variació escritural en la tradició catalana, que és el model de Gregory Carroll, i en el moment que van rebre les avaluacions que es fan, no?, per parelles, un dels avaluadors els va fer notar que no citaven un model que era molt, molt estès en altres tradicions, que era el de la lingüística de les varietats alemanya. Aleshores, com toca, els dos investigadors de la Pompeu Fabra van incorporar una referència al principi com a treballs previs, doncs perquè l'avaluador, diguem-ne, ho demanava, però no coneixien en cap moment aquest model anomenat de la lingüística de les varietats alemanya. Aleshores, el motiu de la presentació té a veure amb aquesta petita faula. Nosaltres, en el final del nostre article, dèiem que creiem que aquest treball i la proposta que hi fèiem serviria d'estímul per a línies d'investigació futures que permetin dilucidar si els resultats que hem arribat són aplicables. En el meu cas, en aquest moment, estaria començant a plantejar que, de la mateixa manera que en l'article modificàvem l'esquema de Gregory Carroll, jo puc modificar l'esquema que fan servir aquests dos autors, el Koch i Ochterrechte, que és el que més o menys presentaré. Aleshores, per tant, confio que la meva presentació serà l'inici d'un dels estudis que en este campo permetiran delimitar mejor la cabida d'este género en el continuo entre l'oralidad i l'escriptura. Per tant, la torna de la sessió és que hem vist com caldria que Gregory Carroll tractessin el WhatsApp. El que jo inicio és presentar com Koch i Ochterrechte, la lingüística de les varietats d'Alemanya, hauria d'encabir el WhatsApp en el seu esquema. Aleshores, en el model de Koch i Ochterrechte, aquí poso l'any 2007,
I això té a veure amb una altra faula, que és que paral·lelament la data és la data de la traducció espanyola d'un llibre, del llibre original, que era en alemany, que era el 1990. Aleshores, en l'àmbit català hi va haver un autor, que és Josep Maria Castellà, que en la seva tesi, que va justament sobre la relació entre oral i escrit, dirigida per Lluís Peyrató, que com hem vist i tots sabem és el referent màxim en els estudis de variació en català, en la seva tesi cita aquest model. Com que jo conec tant en Josep Maria Castellà com en Lluís Peyrató, he abusat de la seva paciència i vaig escriure a Josep Maria Castellà i aleshores em va explicar una altra faula. Ell, mentre estava fent la tesi, va anar a un congrés de catalanística a Alemanya a presentar el que ell estava fent sobre l'oral i l'escrit i en una de les pauses que feien, doncs dues persones o no sé quantes el van abordar i van dir, escolta, això que presentes està molt bé, però tu no saps que aquí a Alemanya tenim un model que és absolutament canònic i que també parla d'això? I aleshores va ser quan ell va incorporar a la seva tesi, traduint amb ajuda de l'alemany aquest model. Aleshores, això una mica, tant la nostra anècdota amb l'avaluador extern com aquesta anècdota de Josep Maria Castellà, demostra que quan hem sortit a l'exterior, fora de la tradició catalana, doncs se'ns ha fet veure que, a banda d'aquest model de Gregory Carroll, que deriva, no?, de la lingüística sistèmica funcional, etc etc, doncs hi havia una altra tradició que, si anem enrere, s'inicia amb l'estructuralisme de Ferdinand de Saussure, amb la idea de sincronia i la distinció dicotòmica entre langue i parole, represa per un gegant de la lingüística, que és Eugenio Cosserio. No sé si ara preguntés als assistents si han sentit mai a parlar d'Eugenio Cosserio. Hi hauria gent que no, ni tan sols no ha sentit a parlar, que va introduir, a partir de l'estructuralisme, els conceptes de diatopia, diastratia i diafàsia. Aquests termes és bastant probable que siguin més coneguts. I aquest llibre de Coffee of Character, del 1990, és la culminació, podríem dir, de tota aquesta tradició aplicada a les diferències entre oral i escrit. Aleshores, un indici de la importància d'aquest model, i és curiós perquè jo, aleshores, jo també el vaig conèixer i m'hi vaig haver d'interessar perquè vaig fer una ressenya d'una col·lega, Carla Morós, que va fer un treball sobre l'estandardització dels relatius en espanyol i constantment em sortien paraules com les que teniu aquí. Concepcionalment oral, medialment escrit, i clar, jo no en tenia res. I aleshores venia d'aquest model que el 2007 va ser traduït a l'espanyol a l'editorial Gredos. Els que tenim una edat ja sabem que l'editorial Gredos és una de les més importants de l'àmbit lingüístic i filològic espanyol. Per tant, ens trobem, resumint, que quan hem sortit els catalans a fora, hem entrat en contacte amb un model que els veïns, si em permeteu, els neighbors, de més enllà de l'Ebre, doncs consideren un model absolutament també canònic i una mica he volgut explicar tot això perquè em sembla que forma part de la sociologia, de l'epistemologia i del món acadèmic. Aleshores, tornant al model de Coffee of Character, el WhatsApp seria un text concepcionalment oral, és a dir, concebut com una conversa, però medialment escrit. Aleshores, hi ha una terminologia pròpia. A diferència de la conversa cara a cara, tindria com a
condicions comunicatives, entre cometes, perquè és un terme, com veurem en el moment que presentaré l'esquema, però no és gaire opac, no? Condicions comunicatives específiques, un grau d'immediatesa molt baix, immediatesa entesa en el sentit tan físic, quan escrivim un WhatsApp, és justament perquè no podem tenir la persona cara a cara, no la tenim a prop. Molt probablement, o bastant sovint passa, que ens contesten al cap d'un temps, d'acord? I, en canvi, sí que hi ha una immediatesa social, d'acord? En conseqüència d'això, el que ells anomenen l'ancoratge, que em sembla que també és un concepte bastant conegut, no permet ni un grau gaire alt d'ancoratge de les referències i, per tant, tampoc de camp referencial, i considero que té un grau no gaire alt d'espontaneïtat, això podem parlar, perquè escriure sempre demana una certa planificació i fins i tot, de vegades, per ser, diguem-ne, graciosos, per ser pròxims, etc etc, ens pensem molt bé com plantegem el WhatsApp, quines emoticones fem servir, etc etc. Per tant, els recursos que fem servir per simular, per acostar-nos a la conversa cara a cara, crec que ens porten a un grau baix d'espontaneïtat. Per tant, en resum, seria que no compleix, les veureu a continuació, quatre de les 10 condicions comunicatives pròpies de la immediatesa. Per tant, no seria, en termes de Koch, un terme absolutament immediat, sinó que estaria més aviat entre la immediatesa i la distància, però una mica més a prop de la immediatesa. El 3. Pel que fa a les estratègies verbalitzadores, que també és un concepte que fan servir aquests dos autors, només comparteix plenament amb la conversa cara a cara l'estructura agregativa. És a dir, que en principi un WhatsApp, com en una conversa, si fem per passar l'estona, els temes van sortint i també una mica com en les cireres, no? D'un tema passes a l'altre. En la contextualització, com que no hi ha immediatesa, ha de recórrer a recursos gràfics, és a dir, que moltes vegades el que faríem assenyalant, doncs, ho hem d'escriure. La planificació relacionat amb el baix grau d'espontaneïtat i és menys absent, faig aquesta atenuació, en principi la conversa cara a cara no seria planificada, el WhatsApp, en principi, implica una certa planificació. I potser la paradoxa és que la durabilitat, a diferència de les converses, no? Que el vent s'emporta les paraules, és màxima si no s'eliminen les converses. I això és el que ens va permetre, per exemple, poder tenir les converses dels nostres informants. S'allunya, per tant, bastant de la immediatesa en 3 de les 4 estratègies de verbalització. Per tant, si per una banda, des del punt de vista de les condicions comunicatives, estaria en un terme mitjà més aviat pròxim a la immediatesa, des del punt de vista de les estratègies verbalitzadores, s'allunyaria bastant de la immediatesa. Per tant, sospesant quantitativament i qualitativament aquestes conclusions, la nostra proposta de col·locació del gènere WhatsApp en l'esquema de Koch i Hofstadter seria, ara ho veureu, a la part superior i centrada, però lleugerament més a prop de la immediatesa que de la distància. Aleshores, ara, abans de passar l'esquema, veureu una sèrie de xifres romanes perquè per poder fer la col·locació en l'esquema van recórrer aquest codi, aquesta codificació. L'1 és la conversa familiar com a oral immediat, i a l'altre extrem hi hauria el text jurídic com a text escrit absolutament distant. I entremig, doncs, hi hauria la conversa telefònica privada, la carta privada, entrevista de feina, la versió impresa d'una entrevista periodística. Fixeu-vos,
Això, per exemple, Gregory Carroll no ho preveuen. És a dir, que rebem com a escrit, corregeix-me, Carme, perquè ara he improvisat. Però jo diria que una versió impresa d'una entrevista periodística és un text que és un diàleg en un moment, però que rebem com a escrit. Jo diria que Gregory Carroll sí que alguna cosa... No, però bé, vaja, és igual. Perdoneu, potser ara m'he deixat emportar per la improvisació. El sermó, que potser molta gent jove no sap què és, però el que fa el capellà quan s'adreça a la comunitat, una conferència científica, article editorial i el text junt. Per tant, aquest és l'esquema que ells donen. Perdoneu, jo no sóc tan hàbil com la Carme en l'ús de manipulació d'imatges i veieu que he escrit a mà on caldria col·locar el WhatsApp. Bé, aleshores, aquest esquema es llegeix d'esquerra a dreta. Si mireu al centre de l'esquema, ells parlen de la immediatez comunicativa i aleshores hi hauria un eix que aniria fins a la distància comunicativa, és a dir, una virtut d'aquest esquema és que és gradual. Veieu, per tant, en l'eix horitzontal. I aleshores hi ha la dimensió vertical, que és que a sota teniu els textos que es reben oralment i a la part superior teniu els textos que es reben per escrit. Recordeu que el número 1 és la conversa cara a cara, per tant, és el gènere, segons Cox i Ostrechter, més immediat, oral més immediat. A la dalt de tot, a prop de la distància comunicativa, hi hauria el text jurídic, que seria un text que rebem per escrit i absolutament distant. I aleshores hi ha tota la distribució de les xifres romanes. Després, si a algú li interessa saber quin és el 8, quin és el 4, podem tornar a mirar. I aleshores em sembla que amb el que he dit, el WhatsApp és un gènere escrit que està més a prop de la immediatesa comunicativa que de la distància comunicativa, però no del tot. El que puc dir, a veure, és que està entre el 3 i el 5, estaria entre la carta privada i la versió impresa d'una entrevista periodística. Aleshores, veieu que a la part esquerra hi ha dos blocs d'informació, el que ells consideren condicions comunicatives i estratègies de verbalització. Per tant, a l'esquerra hi ha les que corresponen a la immediatesa comunicativa, i a l'extrem, a la dreta, hi ha les que corresponen a la distància. Per tant, s'han de llegir horitzontalment com a contraposicions. Comunicació privada versus comunicació pública, familiaritat entre els parlants versus desconeixement, molta emocionalitat, gens d'emocionalitat, ancoratge en la situació i acció comunicatives, independència de la situació i acció comunicatives. A continuació, possible referencialització des de l'aquí i l'ara del parlant, l'extrem impossible referencialització des de l'aquí i l'ara del parlant, immediatesa física, distància física, forta cooperació, cooperació dèbil, caràcter dialògic, caràcter monològic, espontaneïtat, reflexió, llibertat temàtica, fixació temàtica, etc. I pel que fa a les estratègies de verbalització, contextualització extralingüística, gestual, mímica, aquí és on el WhatsApp fa servir les emoticones, versus la contextualització lingüística, és a dir, que tot ho has de posar, l'emissor ho ha de posar tot en el text perquè el receptor ho entengui. Escassa planificació, aleshores, aquí suposo que hi ha un error en la traducció, perquè seria escassa planificació versus
planificació total. Per tant, vaig descobrir, em sembla, que hi ha un error en la traducció. Caràcter efímer, caràcter definitiu, permanent, estructuració agregativa, estructuració integrativa, en el sentit que el tema d'un escrit, en principi, el determina l'emissor i el dona per tancat. No sé si voleu comentar alguna cosa o passo la... De fet, no sé si acabo. En tot cas, si voleu, podem tornar a presentar. No sé com vulgueu. Bé, el silenci atorga. Aleshores, com a bibliografia, he fet referència a la tesi de Josep Maria Castellà, que podeu llegir, la podeu recuperar. Jo també faig una mica de propaganda de treballs meus. El 2018 vaig publicar un article sobre l'anàlisi dels textismes, que és una altra neologia que vam aconseguir que el TERMCAT incorporés. Cito aquesta ressenya perquè és la que em va obligar a interessar-me pel model de Coffee-Osterreiter. El llibre de Coffee-Osterreiter, veieu, i crec que és una molt bona notícia que podeu trobar el PDF a Google. Per tant, si he aconseguit crear-vos una mica el neguit, el coquet per conèixer, us podeu descarregar la versió espanyola de Google. I, finalment, cito aquest treball perquè Miquel Àngel Pradilla, que és un altre, és un referent en el món de la planificació i de la sociolingüística, també ha descobert aquest model, ha publicat a Treball de Sociolingüística Catalana, ho veieu, una aproximació a la lingüística de les varietats d'Alemanya, i així com Sant Pau va passar de perseguir els cristians a ser un dels apòstols més grans, sembla que, perdoneu, la brometa, Pradilla també, perdoneu, ha abraçat la fe de la lingüística de les varietats d'Alemanya. Bé, amb això jo acabaria i podem començar el debat, quan vulgueu. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies, Carme, també, per la primera part. Jo tinc moltes ganes del debat per veure si els assistents tenen tantes ganes que se segueixi fent recerca com jo, o només sóc jo. Jo crec que s'obren moltes preguntes i moltes vies d'investigació noves i llavors en aquest sentit us volia donar les gràcies per com una mica obrir camí i donar marc teòric, no, a les investigacions en WhatsApp i en altres gèneres que es troben entre l'oral i l'escrit, no? Que esteu parlant de WhatsApp, però ja tenim, doncs, això, no? Que dèiem, Instagram, TikTok, Twitch i coses més, no? Que jo crec que s'han de seguir estudiant. Llavors, no sé si els assistents tenen preguntes, comentaris. I si no, ens faré jo. No sé si us heu plantejat seguir explotant el corpus, seria la meva primera pregunta. El corpus dona molt de sí, el que passa que de moment almenys jo no m'hi puc dedicar, però hi tinc moltes idees per seguir-hi treballant realment, perquè es pot mirar des de molts punts de vista diferents. Jo, per part meva, també faria una reflexió, diguem-ne, de les grandeses i misèries de la recerca. Actualment ja no compartim, ens hem separat, la Carme i jo ens hem separat, ja no compartim grup. I aleshores cadascú s'ha de buscar, diguem-ne, les garrofes per on pot. I efectivament, doncs, aquest és un corpus, no?, una mica que tenim. I bé, doncs, també tenim aquestes entrevistes a les quals ha fet referència. És un material que, bé, que es podria continuar explotant, però, tant com diu la Carme, jo també ara he anat cap a altres camins.
Jo sí que continuo estudiant gèneres digitals, he fet treballs amb Twitter, amb Instagram, amb aquest noi, jo no en sé d'Instagram, però amb aquest noi hi col·laboro, però ja no és el mateix corpus. Simplement, sí, el món de dels gèneres digitals m'apassiona i així com us dic que Instagram sí que es veig que s'assembla molt, sobretot si és per l'edat, en qui ho parteixes amb el corpus que hem analitzat, Twitter no s'hi assembla, és una altra història diferent. És això. I, bueno, jo crec que és que obre moltíssimes vies. Ja ho heu assenyalat d'altres mateixos, no? Però només heu mirat una franja etària i seria molt interessant també un estudi semblant perquè hi ha gent gran, o sigui, hi ha gent més gran de la franja que anomenem generalment joves que utilitza WhatsApp, òbviament, i quines salances, quines diferències hi ha, si trenca la norma més, menys, de forma diferent, seria molt interessant. Bé, en aquest sentit sí que hi ha un comentari, a veure si la memòria no em falla, Carme, en les entrevistes sortia que tots tenim un grup de WhatsApp de família on conviuen avis, pares, fills i nets, no? I aleshores, clar, aquí també és molt important no perdre de vista que la nostra mostra eren alumnes de traducció. També els fèiem una pregunta, no? La pregunta que havia creat Alarma Social. Si aquesta manera d'escriure posaria en perill l'aprenentatge de la norma. I aleshores ens comentaven alguns que ells feien una funció, diguem-ne, didàctica amb els avis. Els avis tenen dues característiques. Una que és que el maneig, diguem-ne, manual, perquè també això ho preguntàvem, no? Els és difícil, no? El teclat, s'equivoquen, no saben què fan, però després són la generació que no ha estudiat en català. I aleshores alguns es feien com d'assessor lingüístic dels avis, no? O també comentaven alguns que tenien germans, en el moment que vam recollir les dades, tenien germans més petits i els avisaven que vigilessin que si s'acostumaven a escriure com al WhatsApp, doncs podrien tenir problemes a l'hora de fer exàmens. Puntualitzo, no? Sí, això era, com diu el Joan. El que passa que alguns estudiants deien és que és un altre gènere, jo escric d'una altra manera aquí, però això no vol dir que trenqui la norma. Simplement és, si domines la norma, la pots aplicar, la norma textual, diguem-ne, no la norma ortogràfica, ja, la pots aplicar als diferents gèneres i has de saber ser en cada gènere tal com és, no? L'adequació al gènere. I després, l'altre grup de preguntes que se'm formulen, i aquí perdona perquè és una mica part de formació meva, d'interessos d'investigació, però no sé si heu, explorant el corpus i fent una anàlisi més qualitativa que quan heu fet observacions en el sentit que cadascú adapta la norma i sí que és sistemàtic en els seus usos o si hi ha variació inter, o sigui, tothom canvia tota l'estona? Hi ha molta variació. Jo que vaig estudiar des del punt de vista de la variació ortogràfica, sí que hi ha usuaris que mai fan servir l'apòstrof o en aquest tipus de qüestions, però realment hi ha molta variació. En la mateixa conversa, el mateix usuari, el mateix participant, el mateix informant, barreja diferents coses. A vegades fa cas de la norma, a vegades no, en el mateix trosset de conversa. O sigui, realment hi ha molta variació. Avalí. Avalí, vols intervenir o...? Sí. Sí, volia comentar perquè, tal com parlàveu, jo també reflexionava sobre com faig servir jo WhatsApp i altres xarxes socials i pensava en el paper de l'autocorrector, perquè de vegades diguem que l'autocorrector directament te fa suggeriments, te posa els apòstrofs, te posa els accents. Per exemple, avui he enviat un missatge i he posat soc i m'ha posat l'accent. Jo direm que ja soc conscient que la nova normativa deia crítics, l'accent va fora, però encara direm que l'autocorrector me continua posant
diguem, l'accent, i no sé si això sí, hi ha possibilitat de controlar. Molt, amb les entrevistes, molts ens van dir que ells treien el corrector perquè els posava molt nerviós. És a dir, que en principi, clar, no, el que no he fet és mirar si els que l'han tret són els que ho diuen o no. Això no ho he creuat. Però sí que deien molts que els posava molt nerviós el corrector i que el treien perquè si volien escriure oli, volien escriure oli i no hola, no? O per dir alguna cosa. Sí, i a més un altre fet, segurament és universal en el jovent, però clar, nosaltres els nostres estudiants són estudiants de traducció i clar, l'anglès el fan anar com volen. Aleshores, clar, feien canvi de codi i el fet de tenir el corrector doncs, era un impediment total. Per tant, sí, són usuaris que eliminen o desactiven l'autocorrector. És que clar, llavors ja seria comparar-ho amb gent que no estigués estudiant traducció, llengües aplicades, que no tingui aquesta consciència lingüística. No. Sí, sí. Sí, sí, es poden fer moltíssimes coses. Sí. Ei, doncs ànims, vinga, endavant. Jo, mentre no hi hagi altres intervencions, també, clar, cadascú veu el món pel seu forat. Jo vinc de normativa i estandardització i coses rares. A mi el que em sembla molt, molt útil per una comparació, si voleu, per reducció a l'absurd, com és, és a dir, que malgrat aquesta variació que explica la Carme, que fins i tot el mateix usuari pot escriure la mateixa paraula de maneres diferents, per una banda, això no impedeix la comunicació i per l'altra, no crea rebuig. És a dir, escolta, com és que ara escrius així? No? I, no sé, fent volar coloms, clar, quan tu escrius un WhatsApp, escrius amb gent amb qui, diguéssim, ja es parteix que hi ha una immediatesa, fins i tot, de generació emocional, etc etc. I, per tant, fins i tot es veu com un valor, no? La creativitat, la imaginació, però ni en cap moment la variació impedeix la comunicació ni crea rebuig. En canvi, és un dels problemes que es troba quan fas la estandardització per a una comunitat de milions de persones, no? És a dir, la variació en algun moment crea problemes de comunicació i la variació pot crear rebuig, no? Perdoneu, és una reflexió meva. No, i és molt interessant. No hi ha una acadèmia de WhatsApp, no? Aleshores, les convencions que s'han anat creant, no? A mi em van cridar l'atenció perquè posava el punt al final. I llavors a les entrevistes em deien, no, és que això de posar el punt és borde. Ah, això com ho aprens? Que les majúscules has de controlar perquè poden ser ofensives, no? Com si estiguessis cridant. Bé, això com ho aprens? Qui ho diu que és així? No? Com s'ha creat aquesta norma? Una mica va per aquí, no? La norma objectiva, la norma social, que per una mena de consens que ningú sap d'on ha sortit, però a poc es va creant, no? Perdoneu, Les normes que s'aprenen sense ensenyament explícit, no? Ningú et diu si poses un punt, sembles més sec o més seriós, però ja ho aprens. I ara jo crec que ja s'està passant al punt de fer servir, s'està canviant l'orma constantment, òbviament, no? Perquè això va molt ràpid, però no sé si hi ha com un ordre en les normes, per exemple, una emoticona, que podia ser al principi, doncs, el símbol més... És que no, em falten aquí paraules, però una emoticona que, per exemple, un smiley, un somriure normal, que es fa servir després com sarcasme. Doncs si hi ha un ordre en els usos que es donen i quant de temps passa fins que comença a agafar un altre ús,
cada element propi de la comunicació digital. No? I, per exemple, el punt també, vull dir, que al final ja t'estàs fent en alguns contextos, fins i tot, vull dir, no sé. L'Alba Milà ens ha posat aquí una referència ortogràfica en el xat, en què ens diu que això ho ha estudiat molt la Grace en... no sé com es pronuncia. Sí, exacte. Tenen un podcast sobre això, bueno, que parlen a vegades del llibre, està molt bé. Perdoneu, el demostratiu, això, eh? A mi em falla el referent. És a dir, què han estudiat, això? Han estudiat molt com són les normes que s'estableixen en els nous gèneres digitals. Ara l'Alba ha aixecat la mà, igual potser li podem donar la paraula i llavors ens ho explica millor ella. Sí, Alba, endavant. Hola, bon dia. Perdoneu, que sé que el Joan té tota la raó, que això era molt indeterminat. En aquest cas em referia concretament a l'ús de la puntuació. La Gretchen Maculo, que com diu la Valia, més té un podcast que és molt interessant, que es diu L'Enthusiasm, ha estudiat molt el canvi generacional que es nota molt en la comunicació digital. No només de allò, grans trets, boomers, millennials i tal, no? De com ha anat canviant. I per exemple, Francisco Guius ha estudiat molt també això que deia ara la Roseta, on poses l'emoji? Abans de la puntuació, després de la puntuació, abans del que escrius, després del que escrius. Recordo una presentació, ara no recordo quin congrés, que era exactament això, o sigui, situació seqüencial de l'emoji dins de les intervencions. És molt interessant de veure. Sí, sí. Perdona, Alba, pots tornar a dir el nom, Francisco? Sí, Francisco. És realment és puntera, té llibres, ara dic alguna referència, o la puc posar en el xat. És el que estudia, bàsicament, el 2011, Ciberpragmàtica, té molts llibres sobre aquest tipus. I l'11, Ciberpragmàtics, Internet Mediated Communication in Context, per exemple. I després, sobre la puntuació, porto una referència. Carolina Figueres també va fer un treball sobre la puntuació en els xats, que a mi el treball estava molt ben fet, però per al nostre corpus no em va aportar el que jo buscava. Però realment és un bon treball, també. I és aquí la Universitat de Barcelona. Em sap greu que estem convertint-nos en una... He escrit el nom de Francisco Lluís en el xat, amb Y. Gràcies. No sé si hi ha preguntes per part dels assistents, comentaris. Potser cal, si les fan per WhatsApp. Poso una altra referència, que és sempre unes autores que estudien molt Vela, i són dues, i Cantamuto, perquè t'interessi, que estudien molt en castellà aquest tipus. Hi ha molta, és que tenen moltes publicacions, Vela i Cantamuto. És Cristina Vela i Lucía Cantamuto, i tenen moltíssimes publicacions. Que de fet són les que ja he citat abans, també amb això de la emoticona he citat una d'elles. O les dues, em penso ja. No hi ha més preguntes, no? Jo sí, mentre la Tense pensa si fer alguna pregunta, espera que... aquestes noies faran una presentació especial dedicada a Francisco Lluís Garret. Cristina Pérez, pel xat. Jo sí que anava pensant en una cosa que és, diguem, una prova complementària, crec, que WhatsApp és un gènere que no és ben bé escrit, és a dir, és un gènere escrit però que té molt de contacte en l'oral, que és una prova no discursiva, no lingüística, sinó sociolingüística, que és com la gent gran, que en principi no té coneixement formal del català escrit, s'ha llançat, no?, a fer servir el català escrit a través de WhatsApp, que és una, diguem, és una prova complementària, si voleu, d'aquest lloc de ningú en què queda WhatsApp i altres xarxes, però bàsicament WhatsApp és el que fan servir més a aquestes persones. I no sé si hi ha algú que s'hagi plantejat d'estudiar això, no? A més, és un fenomen que fins i tot té
impacte en les enquestes d'usos lingüístics. Diguem que va haver un repunt important de la competència escrita en català declarada i són aquestes en el grup d'edat més gran, és a dir, persones que no havien escrit mai el català, però des de fa uns anys estan escrivint el català cada dia a través de WhatsApp i, per tant, ara quan els pregunten si el saben escriure, diuen que bé, que sí que en saben, potser no ha ajustat a la normativa, però sí que en saben i n'hi ha hagut un repunt important en el grup d'edat més gran. I no sé si hi ha algú que estigui estudiant això perquè realment la manera com representen el català oral escrites que no han acabat de dominar de manera formal és molt interessant. A mi m'encanta mirar com fan servir el català, diguem, escrit les persones grans. Sí, i de vegades fer una certa tasca de reconstrucció, fins i tot. No sé si algú s'ho està plantejant, però crec que seria molt interessant. Jo crec que és ideal fer un corpus de persones grans en aquest sentit, que abans no escrivien en català i tal, seria molt interessant. Les meves conclusions d'aquesta sessió d'avui és que hi ha tanta feina per fer que tothom, tots els que hem assistit i els que s'ho mirin, poden treballar, si volen, durant una dècada, com a mínim, fins que surti un altre gènere. Fixeu-vos que el gènere també es va redefinint, perquè al principi no podies fer converses de veu. O sigui, que els gèneres digitals és que són divertidis, són com els gèneres, però són encara molta més variació. En el temps van variant els gèneres per les característiques tècniques que tenen les eines en què es poden produir. I això és fantàstic. Sí, anava a fer la mateixa reflexió. En aquest sentit, també a les entrevistes, ja no sé ben bé quina era la pregunta, però pensava que els preguntaven quan feien servir notes de veu. I aleshores, clar, hi havia una cosa molt, diguem-ne, banal, immediata, que era que quan anaves pel carrer, si intentaves escriure, podies donar-te un cop contra un fanal o perillava la teva integritat perquè travessaves en verd, en vermell. I aleshores, les notes de veu sortien quan, diguem-ne, era aconsellable que poguessis mirar, caminar i mirar on t'anaves, i llavors es feien les notes de veu, o quan realment, per exemple, era molt important una cosa que ha sortit, que s'interpretés bé la il·locutivitat, sobretot, per exemple, la ironia, o quan volies parlar d'un tema delicat, no? No diré els casos de les parelles que tallen per WhatsApp, però potser sí que algú ha tallat una relació sentimental amb una nota de veu, no? Perquè és a dir, que la veu és més fàcil de dominar la il·locutivitat i la comunicació no verbal i per tant, quan el tema era delicat, deixaven de fer el WhatsApp i passaven a la nota de veu. No, Carme? Sí, el que passa que llavors encara no es feien servir, o sigui, sí, però en el 2016 no es feien servir amb l'assiduïtat que es fan servir ara. És a dir, que era molt residual encara. I ara no. Jo crec que ara hi ha gent que fa servir WhatsApp com a contestador, no sé com dir-vos, com a gravació i contesto, gravo i contesto. I abans, en aquell moment, no era tan habitual. Però sí, és això una mica. Clar que la nota oral comporta, podríem dir, la síndrome del contestador automàtic, no? La gent gran, quan t'havien de deixar un missatge al contestador automàtic, feien missatges de 5 minuts i no s'acabaven mai, no? I amb unes pauses interminables. Clar, fer una nota de veu és el contrari, no? Planificar molt bé què vols dir, però ho diràs oralment. O sigui que, fins i tot, no sé, Carme, si es podria dir que són com el WhatsApp i la nota de veu són com simètrics, d'alguna manera. Per mi són gèneres diferents, fins i tot. No s'haurien d'estudiar. O sigui, depèn de com et plantegis l'estudi, però seria un gènere diferent. Les notes de WhatsApp és un gènere dins de l'aplicació WhatsApp. I els textos de WhatsApp... Dins de Carol i... Gregory Carroll...
Sí. La nota de veu és un text que fas oral, que has hagut d'improvisar, has hagut de planificar i que el dius, és un monòleg, no? Per tant, està dins del monòleg. Sí, sí, però poc planificat és, eh? No sé de vosaltres, perquè quan graves una nota de veu, clar, penses el mateix que penses quan penses abans de parlar, però no gaire més, eh? I és un monòleg, però no és un monòleg a vegades. Si tu et fan una nota de veu i respons amb una nota de veu, ja són com dos monòlegs dialogant entre ells. És molt interessant, eh? Però no és simultani, no són simultanis. És a dir, no hi ha una interacció pròpiament dita. A veure què diu l'Arantxa. L'Arantxa. Contesto a los audios largos de WhatsApp con un lo primero, enhorabuena por tu programa. Això també, no? Que és un gènere WhatsApp que es presta molt a fer els graciosos, a fer bromes. Que potser altres, bueno, segurament altres gèneres escrits o Twitter mateix, que et sent digital, fa servir l'humor, però d'una manera molt diferent. Bé, també, perdó, ara se m'acaba d'acudir que la qüestió de la immediatesa, etcètera, etcètera, es pot començar a trencar perquè el WhatsApp es fa servir per comunicacions en relacions socials secundàries. És a dir, que jo he enviat una... He cridat un lampista i el lampista m'ha contestat per WhatsApp. Envia'm una foto de l'aixeta perquè així sabré el model i tu fas la foto, li envies la foto de l'aixeta i es va molt bé. Doncs, és a dir, que el WhatsApp ja no comença a no ser només el grup de WhatsApp de família i dels amics, sinó que en relacions socials secundàries comença a ser una eina important. Per tant, el gènere WhatsApp també admetria una modulació igual com la conversa. És a dir, parlar amb el lampista perquè vingui a arreglar-te l'aixeta per telèfon no és el mateix que parlar amb la parella quan has acabat de treballar. I això de les funcions que no només ha canviat en el sentit d'ara es fan més àudios, sinó, per exemple, l'opció de respondre a un missatge concret. Tu selecciones aquest missatge i abans havies de dir allò que has dit abans sobre X i ara no cal. Sí, això fa poc, eh? Quan vam fer el cor no hi era això. I llavors sí que a vegades en alguna entrevista ells deien no, és que em molesta molt que estiguin escrivint mentre jo escric, perquè llavors ens perdem el fil de la conversa. Clar, això és especialment dedicat en els grups de WhatsApp que es munten per fer treballs en grup. I aleshores un escriu i al cap de 24 hores que hi ha hagut moltes intervencions, escolteu, però així el primer punt que havien dit i clar, una crisi total. Després ja deixo de treure més temes, però m'ha interessat moltíssim l'ús de marcadors discursius, l'esclau, per exemple, com es pot veure els canvis que estan succeint a WhatsApp, que segurament després alguns d'ells, no tots, però alguns d'ells es poden fins i tot a la normativitat, no? Sí, realment és apassionant, no? Veure com, perquè quan em vaig plantejar fer això s'havia de fer des del punt de vista de la variació, perquè era un llibre que estava dedicat a la variació, i llavors dic, a veure, què trobo jo que realment sigui un element que pugui portar cap a la variació real, no? I llavors és evident que en les unitats pragmàtiques, en aquests marcadors, és sempre on són els primers passos en què es perd el valor lèxic sintàctic original i es passa al valor pragmàtic, no? Aquesta gramaticalització, es veuen aquestes coses, però clar, el procés no està acabat, la gramaticalització sabeu que és diacrònica, per tant, però a l'esclar, vaja, no sé si compartireu amb mi que no tornarà a escriure, que molt aviat ja no serà... Serà un altre element de... O sigui, existirà, és clar, tal cosa i tal altra, però l'esclar ja és una altra cosa. Sí, sí. Ara he iniciat la meva intervenció amb un clar,
justament perquè volia dir que una variant de l'esclar és clar, que és molt discutit. Alguns ja han vist un castellanisme, però és una manera de respondre com quan dius exacte, perfecte. És a dir, moltes vegades mostrem el nostre cor directament sense dir sí, sinó que donem o un adjectiu o un adverbi. Llavors, segur, no? I per tant, també caldria estudiar, per exemple, en el cas de l'esclar, que jo crec que sí que ja està plenament consolidat. En canvi, clar, el que no està tan consolidat és el cas de l'ESCA, tot i que ha estat estudiat. Però, per exemple, a veure, aquí vam descobrir, o almenys jo vaig descobrir, que aquest fet d'escriure juntes, en principi, diguem-ho així, paraules que anaven separades, en algun lloc he llegit que té un nom d'univerbació. No sé si algú ho ha sentit. Ho escric en el xat per si de cas. És a dir, que igual com potser aleshores en lloc, en l'aire, és que està ple de casos en català en què locucions que s'escrivien separades, quan s'ha complert la gramaticalització, diguéssim, l'indici últim, que són unitats monolèxiques o percebudes com a tal, és que s'escriuen juntes. Clar, també hem trobat molts casos en què els apòstrofs ja no hi són, però no són elements pragmàtics com aquests. No? En aquests elements pragmàtics és quan es veu més bé això, jo crec. Ah, clar, el que s'ha de veure és si el fet que s'escriguin junts fa que tinguin una diferenciació sintàctica, pragmàtica. El cas de és clar, en el dialecte, potser per l'abelí és diferent, però en els dialectes que tenim la vocal neutra és molt clar, és clar, que és clar no és el mateix des de cap punt de vista que és clar. Com pot ser és diferent de potser, no? Per al·lusions de dir que els valencians diuen. S'ha perdut la connexió. No, que els valencians diem claro, lo fem servir, és clar, com a marcador discursiu. Doncs res, em penso ja, no, Roser, que això ja va ser hora del vermut o què? Sí, no, és que és això, que es podrien fer moltes coses i podríem estar aquí traient més temes, però també em sap greu perquè si no hi ha preguntes dels assistents i l'hora que és, efectivament, doncs potser... Com han fallat els sèniors, doncs els júniors no s'atreveixen a parlar. Home, aquí hi ha gent sènior, eh? Veig que hi ha l'Oriol Camps, per exemple. Bé, no siguis indiscreta. No, home, és que el conec molt, l'Oriol. Doncs, si voleu, moltíssimes gràcies. Ha estat, com sempre, molt interessant i això, molt estimulador. Ha sigut molt divertit, sí, com diu la Marta Blas. Ens veiem el dia... A veure si ho dic bé. El dia 25 de juny, és que no tenia apuntat, amb el Pere Comelles i serà l'última sessió del seminari, així que esperem veure-s'hi a tots allà. Moltes gràcies, Joan, i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres per haver-nos convidat i sempre va bé parlar-ne i quan vulgueu en parlem. Teniu els nostres correus, o sigui que... Bé, si voleu saber com acaba la història de la lingüística de les varietats alemanyes, doncs seguirà.